Hola, jo sóc la Xisca i això són els hortets de ciutat. És un terreny que tenim preparat per llogar hortets. Nosaltres preparant les parcel·les i la gent pot venir aquí. El projecte aquest l'ha començat ara fa poquet. Una de les primeres clientes ha estat amb ma mare. Puc dir que ha anat bé i ara ja començam a tenir clients. Me sents com si no, com si no em dugués. Tens les estidores. Sí. Les han de rebessar totes? Sí, els poden rebessar. I una cosa, és que els vull guardar les flors per fer llavor per l'any que ve. Val. Les flors els guardaré. Val. Ara feim net la parcel·la perquè s'ha de sembrar tot lo de sorta d'hivern. I llevam tot lo que teníem sembrat aquest estiu i com que vol començar de bell nou, la madona, ho rebessam tot. La xapeta me fa falta. La tenia jo per allà. Aquí. Ho rebessam tot per llaurar i posar compost. Has tingut més força que jo. Ja està. Hola, teixito, guapo. Crec que vol la fusta, que l'ha tirada dins la carrereta. Yes. Au. Anem. Hola. Vinga, tot això ho durem en el compost. Sí. T'anirà més bé que farà amb això? Eh? Espera, que he de llevar les flors. Que els guard. Val. Ho posaré aquí. Això és un terreno que me va tocar d'herència. No hi teníem res. Fa anys hi havia un pagès que sí que hi venia i sembrava. Però ara feia un parell d'anys que no hi fèiem res. I l'amor va ocorrir, el meu home i jo, fer parceletes per llogar. Tenim plan això, ho duim en el compost. Vinga, vols que ho dugui jo? Vinga, ho duu tu. Tu agafes la fusta aquesta d'enteix, que llavors te la demanarà. Val. Hola, Bio. Hola. Te puc tirar això aquí i tu vas tirant-te la compostera, que encara hem de seguir buidant tot l'hora de sortet. Bé. Vos anar bé. Sí, ho trabuca? Sí, sí, trabuca. Jo ara cap de tirar un pot d'aigua, jo la que la posaré aquí damunt. Anem a cercar-ne més. Vale, sí, perquè ha de quedar buida tota la parcel·leta, perquè si llavors l'has de llaurar... Jo ara vendré en la motocultor, quan acabi de posar-se d'aquí damunt. Nosaltres anem buidant. Vale. Tiro un pot d'aigua. Per poder banyar un poc el compost, per fin al cabo, amb aquesta calor s'asseca moltíssim. I així se pot fer el compost molt, molt bé. Com que ara tenia matèria bastant verda, bastant de nitrogeno, i després li tiram un pot de matèria seca entre carbono. I... aquí tenim una tomatigueta. Com que és de nostre hortet i no té res químic, no té res, tot és natural, me la menjarem. I és boníssima. Oh, és fantàstic. Hola. Idò, jo crec que així ja ho tenim. Tenim net. Com vos ha anat? Ja està tot. Bé, ja està. Jo crec que ara ja podràs passar el motocultor. M'ho anem això, tirant el compost. Jo m'ho anem això. I pot passar... Sí. Passa una passadeta del motocultor. Vale. Voleu... Vos passes igual que de naina, Marga? Sí. Vale. Sí, mos fas igual. Vale, vale. Ara. Ja està, ara jo posaré la burrita en marxa. Vols que m'endugui això? Sí, per favor. Per llevar a trabuquear, mos anirà més bé. Aquella ofobaguera està preciosa. És enorme. Ara li posarem una miqueta d'extractor perquè quedi la terra un poc més fluixa i després li tiram el compost damunt. Tenim aquest motocultor que mos ha regalat un companyero meu amb un parell de companyeros que teníem per casa peces, doncs l'hem pogut salvar, que dona-li una altra vida. Home, nosaltres venim de família pagesa. Jo, en el meu país, jo soc de Romania, vaig néixer a Romania. Però nosaltres tenim els abuelos, que sempre estan pagesos, sempre, tota la seva vida.
a donar la volta. Còmodos. Has acabat, sortiré, ja. Passeu-ho aquí. Va. Voleu que vos ajudi? Sí, per favor, perquè pesa molt. Vale, ara treuré. A on ho voleu dur? En el final? En el final... I veniu d'enrere. I hem de fer... Sí. Vale. Hem de fer 1,50 m, la paradeta... Perquè ma mare ho vol fer amb el mètode de paradetes en cristall. Ah, vale. I hem de fer 1,50 m... Vale. Que serà... No deixem 30... 30 per les aromàtiques. Clar, mig hi han d'anar les aromàtiques. I 60. I 60 centímetres tindràs per sembrar cada banda de les aromàtiques. Sí, voleu que vos us ho dit rebocar? Sí, per favor, sí, perquè pesa molt. M'ho estic més. Clar. Sí. Sí. Necessites la pala? No, no, perquè ho faig així. Mireu si vos va bé així. Mem. On ets? Sí. Aquí. Vos poso un caramull aquí baix. Sí. Ah, llavors nosaltres ho veus. Un altre aquí baix. Perfecte. I si vos fa falta algun, jo vaig a cercar una mentre voltes us campau. Si vos posis bé. Molt bé. Sí, gràcies. Com ho escamp, en la pala mateix? No, en el gran pins aquest... Ho he d'anar a cercar. Sí, està allà, amb un gran pinet. Tu, si vols marcar amarga, mentre... Sí. O 50. A l'endret de les queixoferes aquelles. Més o mancos, sí, perquè ja així no les hauran de llevar. Si jo els ho veig per aquí. Si me gires el metro, veuré millor. T'anirà millor, sí, però si no, no veus els números. Val, així, val. Ho trobaré, perquè si veig que hi ha, sona dura. Pues duc una altra caratilleta. Ah, sí, pot deixar. Pot posar per aquí. Segueix deixant aquí, vale? La veritat és que pas molt de gust. No m'ho pensava mai, que m'agradàs tant. I els dies que no venc, enyor... Enyor venir a fer un poquet de feina. És una cosa que, sense ser conscient, sabeu que ja feia temps que mos agradava, perquè si hi havia qualque xerrada sobre agricultura ecològica mos hi apuntàvem, qualque... I d'això hem anat aprenent i de mirar vídeos. En Bio segueix molt en Lander, fa molt de temps que segueix el seu vídeo del YouTube, I així hem anat aprenent. No, jo no he fet feina mai en el camp, però mon pare sí, que era enguient de l'hostal, feien feina tots els germans allà, i les germanes. I res, i mon mare, clar, se va casar, també va anar a fer feina allà, i jo el que sé és el que he sentit a dir de comentaris que feia mon pare, això se sembra... Per agost, per exemple, les colfloris fins en agost se poden sembrar, llavors el setembre ja no convé, coses així que te van quedant i llavors quan tornes informa-te i... Home, jo crec que ja per avui ho poden deixar, fa molta calor jo, sí, i demà jo continuarem un poc jo més. Jo estic encedeta ja. Ja està. Ho crec, necessito la sombra. Vinga, anem a la fresca una estona, veurem un poquet d'aigua... Anem cap a casa. I ja basta per avui, que fa una calorada. Sí, Bio, per avui ja basta. Així mateix mos ha retut. Sí. Sí, anem-hi.